Hola, soc Pau, soc de Tortosa i visc a Terra de l'Ebre. It's Harvey. Bé, estem aquí al Delta de l'Ebre, com ja veieu, estem exactament a la desembocadura de l'Ebre. Alguns ja sabreu què és el Delta de l'Ebre, és un parc natural, que bueno, que hi ha molt... Com podeu observar que és fill de puta, no s'expressa mínimament bé, així que em toca fer una petita introducció per aquí. Estic al Delta de l'Ebre, és un parc natural, i està situat al sud de Catalunya. Està a mitja hora de Tortosa, la millor ciutat del món. Bueno, la millor per matar-se. Compta amb una gran varietat d'ambients, marcats pel riu, les platges o les llacunes. Jo ara mateix estic a la desembocadura fent l'imbècil. No me vull enrotllar molt, així que aquest és un vídeo introductori on parlaré sobre el que faré al llarg del temps en el canal. Bueno, això intentaré. Com ja haureu notat, la veritat és que no estic acostumat a parlar davant de la càmera. A més, estic intentant anar per llocs que no hi hagi gent, perquè és que la veritat és que em fa molta vergonya. Estàvem a dalt del mirador i ha vingut ja una família i és que ja no podia parlar, tio. És que la veritat és que se m'estanca, tio. I bueno, ara aprofito que estem caminant, que estem tots sols, per a continuar comentant un poc lo que farem, no? Lo que faré al canal, que és principalment el que em surti dels collons, literalment, el que em surti dels collons. Aquest canal, la veritat és que, sobretot, m'apeteix molt Gravar converses amb mi mateix, vull dir, agafar la càmera i parlar davant de la càmera com si fos un col·lega meu. Parlar sobre la vida, sobre algun debat que tingui, és que la veritat, a mi m'agrada molt això, saps? I si a algú li acaba agradant, pues és lo que busco, no? Simplement busco que a algú li agrade lo que comento, perquè al final és purament hobby. També he pensat una part fer entrevistes a persones pues, random, però com nosaltres, que no tenen res especial a la vida, però tenen molt que contar, que trobo que pot ser molt guai. Ja ho havia fet anteriorment en un projecte que vaig fer i també tinc pensat pues, anar fent escapadetes, viatges i documentar un poc, fer vídeos al respecte d'això. La veritat és que crec que estic fent un mal enfoc en general, però estic gravant en el mòbil, no estic gravant en la càmera perquè sóc molt inútil i no me s'ha carregat. I pues, quin serà el meu vehicle de companyia per a fer les escapadetes, viatges, on pues, documentarem i també traurem imatges, jo què sé. Si heu vist algo de Clavero, pues ja coneixereu el rotllo. Una de les coses que em fa més gràcia del meu cotxe és el tubo escape, mireu. Mireu que petit, me recorda una cosa i no sé el què. I no us he presentat al meu company que sale. Hola. Hola. Well, esta vez lo presento al final del vídeo, però bueno, dona igual. Espera, que t'enfoco un poc millor. Que guapo ets, fill meu. Vale, i per a finalitzar, la veritat que també faré, com ja he dit al principi, el que em surti dels collons. I això significa que si m'apetis fer un vídeo de futbol, pues faré un vídeo de futbol. O sigui, però també al final ho portaré també al meu estil o el que sigui. Bueno, ja estem a Tortosa, o sigui que ja mos despedim del vídeo. Aquí la meva bonica ciutat, que bueno, jo trobo que és un poc bonica, l'únic que és molt avorrida, això sí. La veritat és que tenia un debat de si penjar que és vídeo d'introducció o no, però crec que és el millor un poc d'explicar que anirà el canal aquest tan random, però la setmana que ve ja hi haurà vídeos, bueno, hi haurà un vídeo segurament explicant jo algo sobre lo que me surte que de la polla. Gaes. Se lo repito. I espero que us agrade, i espero que us hagi agradat aquest vídeo, que bueno, és, si me perdoneu, és la primera vegada que agafo la càmera, bueno, és el mòbil, i me fico a parlar, sempre ho he volgut, i bueno, això, que moltes gràcies per mirar-me i escoltar-me.